Mira, la vida dels actors i les actrius és així, ja ho sabem tots. Si surt feina ara, l'has d'aprofitar. Que sí, que no pateixis. Gaudeix de la feina que t'ha sortit, passa-t'ho molt bé i que tinguis molta sort, d'acord? Vinga, una abraçada, guapa. Adéu. Sense profe ara. Què fem? 5 grups sense professor. El curs començat. Comença a buscar l'agenda. A veure, a qui busco. Si és que tothom estarà... A veure. Bueno, a veure. Senyorita, ¿ya he acabado con los enchufes? Sí, vale. ¿Vale? Los he puesto conmutados. Conmutados, ¿vale? Sí. Por la derecha va lo de la izquierda. Por lo de la izquierda va lo de la derecha. Por el centro va los dos. Mira, no m'emprenyis, que prou feina tinc jo en buscar ara un substitut. Necessito un actor, una actriu, professionals, que sàpiguen de fer classes, els grups, no tinc... Senyorita. Hosti, és que... Què? Perdona que me miscuya en sus cosas. ¿Está buscando un actor? Sí, ya te he dit. ¿Hago cara yo a electricista o a carpintero? No, senyoreta, no. Soc actor. Hey, en serio, son cosas del destí, soy actor. Yo estoy preparando una obra de teatro donde he hecho electricista y me vaig inspirar en Harrison Ford cuando era fuster y me van agafar para la Guerra de las Galaxias, ¿no? Un moment. M'estás parlant del pèl, no? No, soy actor, en serio, mira. Això és un disfraç. És un disfraç. Però si parles perfectament català. Esclar, he treballat la dicció, he treballat la veu, he treballat la construcció del personatge. Què? O sigui, ets un actor professional, de veritat? Sí. Soc en Sergi Amat. Soc actor professional. Soc professor de teatre i et dic una cosa, cada dia m'agrada més aquesta feina. O sigui, ets el perfil que estàvem buscant. Ja el tenim!